Benvinguts a l'Índia. L'Índia és un país molt gran. Es troba al continent d'Àsia. És un dels països amb més habitants del món i viuen més de 1.400 milions de persones. El Taj Mahal és un dels edificis més famosos del món i es troba a l'Índia, a la ciutat d'Agra. Saps quan van trigar a construir-la? 20 anys. Està considerat una de les 7 meravelles del món i cada any viatgen milers de persones per visitar-lo. Sabies que el Taj Mahal és perfectament simètric? Si el talléssim per la meitat, les dues parts serien gairebé iguals. A l'Índia, les monedes s'anomenen rúpies. A l'Índia, les vaques són animals molt especials. Per a moltes persones són animals sagrats. El sari és el vestit tradicional de la Índia. Cada sari pot ser diferent i especial. A la Índia, el sí és no. Quan mouen el cap d'un costat a l'altre, no estan dient que no, estan dient que sí. El riu Ganges és un dels rius més importants i també dels més llargs d'Àsia. Neix a les muntanyes de l'Himàlaia. Per a moltes persones aquest riu és sagrat i per això es banyen en aquest riu. Tot i ser un riu molt important i sagrat, és un riu que està molt contaminat. A l'Índia hi ha unes persones molt especials que es diuen sadhus. Són homes sants que decideixen dedicar la seva vida a la religió i a la meditació. La seva roba és de color taronja o safrà. El bindi és un puntet que moltes dones de la Índia porten al front. Normalment és rodó, vermell i petit. El lloc on es posa és considerat a molts llocs un tercer ull que simbolitza la intuïció i la saviesa. A l'Índia hi ha una festa molt divertida que es diu Holi, també coneguda com la festa dels colors. Se celebra a la primavera, quan acaba l'hivern i comença el bon temps. Tothom es llença pols de colors. Els elefants són animals molt importants a l'Índia. Simbolitzen la saviesa i la bona sort.